La piscina de Sant Josep de Sa Talaia, un poble no gaire acostumat als èxits dels seus equips, ha viscut ara un autèntic miracle esportiu. Els protagonistes, aquest grup d'atlots, que han passat en 2 anys de no jugar a competició oficial, a ser els reis de la comunitat, després de guanyar la final un històric al Ciutat de Palma. Tots crec que ho hem viscut com un somni, que ningú s'esperava, però que estàvem buscant al fons. Jo dia a dia han passat 2 dies des de la final i no soy consciente de lo que hemos conseguido. L'any 2006, un grup d'amics eivissencs, amants de l'aigua, varen decidir fundar el primer club de waterpolo Les Pitiuses i ara són campions. Un guió perfecte per dur a Hollywood. Era básicamente un grupo de amigos que quedaban los sábados a echar pachangas aquí a la piscina de Sant Josep, a echar pachangas de waterpolo. Sin mucho nivel. Allò em van arrossegar, em van dir, vine a jugar a waterpolo. Jo abans nedava una mica i em va agradar molt. Molta gent quan li dius que ha jugat a waterpolo ja és com, ostres, això és molt dur, tal. Sí que és veritat, però la veritat és que la qualitat humana que tenim aquí fa que tot es porti molt bé. En Pep i els seus companys són un mirall perfecte pels boixos josepins, que ara tenen ben a prop un mirall on reflectir-se. Crec que és una cosa ben maca pel club, no? S'està invertint en aquest esport, s'està donant a conèixer el waterpolo. Tenemos casi 35 chavales y cada vez vienen más, cada vez más gente se interesa por el waterpolo en Ibiza y al final eso es lo que te hace poder dar ese salto. S'ha de fer feina també amb les mares i els pares, no? De fet, el waterpolo és un esport molt complet, molt sa. I bueno, a la vista està, no?, que qui ho prova, no?, s'enganxa. A part, és un esport d'equip, acostuma a agradar molt. Un poble petit i un esport molt minoritari. Sens dubte, una història per guardar els llibres de l'esport balear.